A l'I Bona Lletra conversem ara amb Xerim Aresté, músic, pintor i escriptor, que fa pocs dies treia un nou treball titulat Clarianes, una bufetada, un senzill. El 2022, volem dir, sortir el seu cinquè disc d'estudi, Ses Entranyes, que li ha valgut el Premi Enderroc de la Crítica i pel que també és finalista en la categoria d'autoria als Premis Alícia que lliura l'Acadèmia Catalana de la Música. Parlem amb un dels músics referents de l'escena independent catalana, coincidint amb la seva actuació al Festival Encanta de Roda de Ter. Xerim Aresté, benvingut, bona nit. Bona nit. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Molt content d'estar aquí amb vosaltres. Dèiem ara que optes a un dels Premis Alícia de l'Acadèmia Catalana de la Música. De fet, fa pocs dies que es coneixien les nominacions. Comparteixes aquestes nominacions en la categoria d'autoria amb Rosalia, Arnau Tordera i Lluís Vidal, Néstor Jiménez, Lluc Casares i Joan Vidal. Com t'hi sents enmig d'aquests noms? A més, són noms tan enormes, no? I que bé que només que expliquen la bona salut que hi ha en el panorama català. Tot i que a vegades només en veiem una punteta, no? Hi ha un substrat de genialitat. I em sento molt orgullós de formar part d'aquest petit... Bé, d'aquests companys. I el Premi Enderroc de la Crítica al Millor Disc del 2022, que ja ha recollit aquest per Ses Entranyes, com l'ha rebut? Bé, sempre remou rebre una consideració, fa preguntar coses, no? Perquè això, clar, mai t'ho donen per lo que estàs fent, sinó per algo que ja has fet. I sovint la música avança ràpid, no? I de sobte, de seguida el que has fet passa a ser del passat. I bé, sempre remou tornar a visitar aquells llocs. I el fet que sigui un premi de la crítica, et diu alguna cosa? I dones valor? Valores més l'opinió del públic? No ho sé, segurament eren gent gran. No sé, si hagués sigut més joves hagués guanyat un altre. Sí? No sé, et faig broma, però segurament, no sé. Vull dir que la crítica és algo molt... és algo relatiu, també, no? Tenim una estrena recent de Xerim Aresté, aquest tema que comentàvem a l'inici, Clarianes, una bufetada, que sona així. Encara que sembli que no s'obriran clarianes i que llams i trons et devorin l'enteniment. Podem dir que parla de l'esperança, Clarianes? No sé si de l'esperança o de lo contrari. Parle de... bé, de no tindre el tronc de l'arbre prou arrelat, suposo, no? Perquè sento que en alguna forma la nostra civilització està en un punt així, en el que els valors són... no estan anclats en el terra, d'alguna forma. I això fa que la sàlvia no pugui arribar fins a les rames i sigui difícil trobar la llum per un mateix, a vegades, no? De sobte, una petita cosa és fàcil que et pugui desmoronar. Una factura, per exemple. No? El que vull dir és que és un moment, trobo, que miro al meu voltant i veig dificultat per a trobar l'esperança, justament. I sí, aquesta cançó la vaig fer per intentar que entrés llum a l'habitació una mica, perquè bé, la música va d'això d'alguna forma, no? Va de posar llum. Però són moments cada cop més difícils, em penso, per fer-ho. Almenys jo ho sento així. I per què penses que hi ha aquest poc arrelament? Segurament per educació. Perquè estem més acostumats a seguir opinions o... que no pas sensacions. No? No estem gaire educats a conèixer les nostres pròpies sensacions, la sabidoria del nostre propi cos. I sovint seguim relats que hem sentit, que ni tan sols són nostres, no els hem sentit dir. I això fa d'alguna forma que es cregui una mena de paral·lelisme entre el món intern i el món extern, no? que en realitat és la mateixa cosa. I sí, veig aquesta fragmentació, sovint allà on miro. I és un problema dels nostres temps? Diguem, anys enrere aquests valors sí que estaven més a terra? Ho desconec, no ho sé. Sempre m'ha interessat molt la història antiga
però clar, no puc saber, no puc saber. Però sí que veig que la música a mi m'ha ensenyat, m'ha donat arrels, m'ha donat lianes i m'ha donat rames per poder comprendre, almenys tindre la sensació de comprensió, no? La música ens dona, ens fa aquest regal sovint. Escoltem música i podem sentir que comprenem alguna cosa. I sol ser una sensació més que... No és comprendre una sola cosa, és comprendre-ho tot. D'alguna forma, les nostres vides es prenen sentit quan... Saps què et vull dir? Com la música pot resoldre, pot resumir tota la nostra vida. I cadascú pot entendre la seva manera. Absolutament. També. Cap igual, no? Però té aquesta força la música, de poder resumir tota la nostra experiència i per fer que entenguem alguna cosa. Encara que sigui una... Bé, tan passatger, no? Un moment tan passatger. Per què surt ara aquesta cançó? Forma part d'alguna cosa que ha de venir o no? Espero que sí, però en realitat no. En realitat tenia més aviat ganes de ficar una cançó extra en el disc i va ser com una mena d'excusa més aviat de tornar-nos a trobar els músics en un estudi, que sempre és una experiència que disfruto moltíssim. I va ser només això. Tenia ganes de fer com un regal. Per cert, que a l'hora d'enregistrar-la la vas portar a la banda sense que la coneguessin prèviament, com crec que també ja havia passat en l'enregistrament del disc de Ses Entranyes. Per què ho vols fer d'aquesta manera sense deixar-los temps de conèixer les cançons? És un seguit de... Tampoc sento que sigui una decisió meva pròpiament, però m'ho acabo trobant que és així. Però sí, és veritat que sempre que ho he fet, bueno, de fet, és que sempre ha sigut així. L'altre dia el pianista de la banda, el Ricard, m'ho deia. Me deia, no m'has deixat fer un arreglo en tota la vida i portem 10 anys fent música junts. I és veritat, sempre li poso el rec a gravar gairebé a traïció, no? Però sí, és veritat que sento que en aquell moment no tenen temps de pensar. Només tenen temps d'expressar allò que senten. I amb ells, igual amb altres no ho trobaria, però amb ells trobo amb aquesta banda trobo una honestedat tan increïble que prefereixo arriesgar-me i a perdre, perquè bé, també pot passar que no soni, no? Però fins ara ha sonat. El disc el vam gravar en un dia i mig, ja el teníem fet. Quan estàs a flor de pell, les coses travessen més profundament, potser, no? I en un estudi, de sobte, es crea molta tensió quan ningú sap què s'està fent. I aquesta tensió, si la utilitzes, pots arribar a aconseguir coses que no podries aconseguir amb el control, no? Controlant la situació. I això què és el que passa quan pots pensar? Què es perd? Doncs, per mi es perd tot, en realitat, perquè o sigui, quan la música... Quan el músic controla la música, bé, jo ho noto molt. En canvi, quan és la música la que controla el músic, llavors no hi ha límit. I penso que les grans obres de la història s'han fet així, s'han fet des de la follia, no des del control. Clarianes, dieu que també és un agraïment als seguidors pel gran suport que esteu rebent per Ses Entranyes. Què està passant amb aquest disc? Hosti, doncs, no sé, és emocionant per mi perquè rebo missatges molt, molt bonics de gent que ha rebut aquesta música igual en un moment fràgil i que els ha ajudat a transformar les seves vivències, no?, en algo més positiu. No ho sé, tot plegat, també amb la banda sentim una comunió que és molt divertida i llavors, no sé, tot el que sigui per mi abonar aquesta terra serà un regal per a mi i bueno, suposo que per la banda també, perquè si no... Ha estat diferent en aquest sentit que amb els treballs anteriors? Sí. De sensacions, de rebuda? Bé, per mi ha sigut molt diferent perquè aquest treball està fet pràcticament en viu i llavors havia d'assumir les meves mancances perquè no es pot falsejar, no? No estàvem acostumats a gravar els discos d'una altra forma, amb la que hem fet més trampes. I en canvi aquest cop no hi ha cap trampa i això ens feia sentir com més vulnerables, no? Però suposo que també per això ha arribat més a la gent que li ha arribat. I què vols explicar amb les cançons de Ses Entranyes? Hi ha aquesta introspecció, potser, també aquesta vulnerabilitat? Quin és el missatge? Bé, penso que el missatge final és que la sabidoria està en el cos, no en cap raonament ni en cap idea. I que escoltant aquesta sabidoria és com podem aprendre més substancialment, no?
i ja... I sento que el nostre llenguatge, que és tan ric, ja ho diu així, ja ho demostra, només les paraules ja ho demostren. Me refereixo, per exemple, al concepte de la mare, la matriu, que és, s'anem a la matèria, mare i matèria, són paraules molt similars, no? I bé, la nostra civilització d'alguna forma ha atorgat una categoria de divina a l'ànima, en canvi el cos l'ha divinitzat, l'ha demonitzat, vull dir. I jo sento que hi ha una sabidoria en el cos que la ciència encara no ha acabat de processar perquè ho considera com subjectiu, però jo veig veritats absolutes en la sabidoria dels cossos. Però seria l'instint, diguem, l'impuls. Sí, es pot dir així, s'ha intentat explicar de moltes maneres diferents, no? Però amb la música és molt fàcil de diferenciar quan l'èxtasi de la música, no? És un èxtasi que comença per la vibració dels cossos i llavors pot acabar explotant amb la psique, no? Amb l'ànima. Hi ha tantes maneres de referir-ho, però una sola qüestió. Aneu fent concerts amb ses entranyes, dèiem que sou a Osona, el Festival Encanta, en teniu d'altres de previstes, Vilanova de Bellpuig, Juneda, Falset, Talarn, en festivals i municipis petits, no? És on et demanen d'actuar, on et sents còmode també d'actuar? No em sento còmode enlloc, jo. No? No. Per mi la música sempre és una... És com estar constantment domant un cavall salvatge que a qualsevol moment pot tirar-te a terra. Si no he aconseguit mai estar còmode, però m'encanta que tocar on sigui. I clar, els pobles sol ser molt bonic perquè, no sé com dir-ho, a la ciutat venen aquells, però als pobles hi ha tothom. Hi ha la gent que passa per allí, la gent que fa il·lusió que vinguis i la gent que no sap ni qui ets. I això pot ser difícil a vegades, però també és molt enriquidor perquè, no sé, veus coses també que... Sento que moltes d'aquestes coses desapareixeran, no? I després anant per llocs sento que sóc testimoni. Reivindiques també la música en locals petits, la música de bar, i has afirmat en alguna ocasió que aquesta escola s'està perdent. Què està passant ara amb els músics emergents de Catalunya? D'on surten, on es foguegen? Buf, tenim un problema amb això, perquè Catalunya ha esdevingut una fàbrica de genialitat, perquè tenim tres escoles increïbles que no deixen de traure músics que ja venien amb talent des de casa, no és que ells s'inventin el talent a les escoles, però sí és veritat que allà es troben, no? I són canons de músics increïbles, però que es veuen d'alguna forma expulsats en el buit de l'univers inabastable perquè no hi ha feina, i de fet cada cop es veuen menys instruments, no? Als concerts. I no sé què passarà amb això. Parlem molt de música, però també ets escriptor i pintor. Has escrit poemaris i la novel·la Tanit i les guerres púniques. Els processos creatius són similars en la música i la literatura? Per tu? Sí, tot i que per a mi la música sempre ha sigut una cosa molt, molt explosiu i espontani. I la literatura, així com la poesia, també ho pot ser, no? Però la literatura més aviat... bé, no pots escriure un llibre en una hora. Així, en canvi, pots pintar un quadre en una hora, pots fer una cançó en una hora, però una novel·la no, almenys jo no puc. I aquest constant retrobar-te amb la cosa, aquest amor odi que es genera és molt més sòlid perquè es va refinant, no? La cançó tens un amor odi... I a la cançó no hi vas tornant quan la vas creant? No, sol ser més així, sí, sol ser més de cop. Si un dia l'estimes i l'endemà ja no, però ja està, ja has acabat. En canvi, amb la novel·la t'has d'obligar-la a tornar-te a estimar-la. És una guerra, sí, però m'ha ensenyat moltíssim. De fet, ara li dono més valor a fer cançons. Ara és més difícil per mi fer una cançó, perquè he sigut més conscient del poder de la paraula fent la novel·la. I n'hi haurà més, de novel·les? No ho sé. M'encantaria, però no és cosa meva. Et vas iniciar la música de petit? Com tothom. Com tothom? Sí. Al ventre de la mare. A l'escola de música o...? Sí, bé, de passada. O la música era present a casa, ja? Sí, me refereixo que els... De fet, amb la pintura igual, no? Tots els nens comencen cantant i pintant. El que passa és que
ens trauen els colors a la que comencem a estudiar aquestes matemàtiques, però no hauria de ser així, perquè... Penses que hauria de potenciar més aquesta part més artística a l'educació? Bueno, és perquè jo ho veig una mica malintencionat, això, perquè la música és una ciència complexíssima que, de fet, pot explicar moltes altres ciències. No té... O sigui, és un art, sí, però també és un art la física. Vull dir que hi veig tanta ciència a la pintura i en la música com en l'astrofísica o en la física quàntica, i de fet crec que els avenços de la ciència en aquest sentit me donen la raó, perquè cada cop veuen més el que no sabem el que és la música. O sigui, encara no hem arribat a comprendre la naturalesa de la música. I quan decideixes tu que la música és el teu camí o ha de formar part del teu camí? Tampoc va ser una decisió, però vaig trobar amb que de sobte la música feia... aprenia coses sol, només estant jo i la música. Escoltava una cançó i després ja era una altra persona. I em va donar com a eines per a seguir gratant, no? Per a seguir despullant-me una mica a mi mateix. Així que, d'alguna forma, sí, és que... clar, a Flix no, és un poble molt petit que està aïllat, no hi havia massa coses a fer tampoc. I la música va servir com... era una forma de sentir-me unit a l'existència, que d'una altra forma no la sentia bastant sol. Mm-hmm. Xerim, moltíssimes gràcies per haver vingut. Per cert, que no ho hem comentat fins ara, però sí que hi ha hagut un canvi estètic recent, no? T'havíem vist sempre amb els cabells molt llargs. Sí, m'he talat. I com és això? Va vindre per aquí, mira, ja. Experiències noves. Molt bé. Moltíssimes gràcies per haver vingut. A vosaltres. Que vagi molt bé. Fem una nova aturada i de seguida tornem ja per encarar la recta final del programa d'avui.